Hola, bona tarda, sóc Laia de Geoblau. Normalment els dimarts faig cuina a Can Borrell, en família, val? Es diu mini xef en família, però bueno, donades les circumstàncies, no podem, bueno, centres cívics estan tancats, no podem sortir al carrer, no sé per què sigui, per un tema primari. Llavors, d'aquesta manera us ensenyaré què farem avui. Avui farem unes barretes energètiques de plàtan. Són, bueno, molt saludables, no porten sucre, i res, és una alternativa molt saludable per aquests dies que potser estem una mica més tancats a casa del normal, tant sigui per esmorzar o per berenar. Us explico els ingredients. Seran un quart de got de dàtils, jo els he tallat ja a trossets. Dàtils en aquest cas estaven sense os, però bueno, els pots comprar amb os i després els hi treus i els talles a trossets. Un quart de got o de tassa de nous, jo ja les he triturat una mica amb la mà de morter. Dos plàtans madurs, sí, han d'estar madurs per poder-los aixafar bé amb la forquilla. Dues tasses de flocs de civada, val? L'avena és civada en català. Dues tasses o dos gots. Un pessic de sal i una miqueta de canyella en pols. Val? Molt fàcil, senzill i ingredients que tots tenim a casa. D'aquesta manera. Ah, he posat a escalfar el forn, el forn el tinc aquí baix, no el veieu, però el tinc engegat a 150 graus més o menys per dalt i per baix. Val? Ah, i després necessitarem una safata. Jo tenia aquesta d'alumini que sempre les aprofito, val? I li he posat una miqueta d'oli perquè no s'enganxin les nostres barretes que després aniran al forn. D'aquesta manera, farem un bol, pelarem els plàtans, d'estar madurs perquè si estan verds després no els podrem matxacar bé. Pelarem els plàtans, això anirà a reciclar després. Els dos i els aixafarem bé amb una forquilla fins que obtinguem una massa així com un puré de plàtan, val? Perquè ho entengueu. Llavors, és una recepta super fàcil per fer amb els nens. I ara aixafarem bé. Ah, important, abans m'he rentat les mans, eh? Bueno, sempre abans de començar la cuina ens rentem les mans, però ara encara més important tant a la cuina com a la nostra rutina diària. Llavors, aixafem bé els plàtans. Bé, hem d'aconseguir una massa així pastosa, val? Que després ens ajudarà a lligar. De pensar que no tenen ni sucre, ni cap xarop de... ningú xarop, ni ningú edulcorant, ni mel, ni res. Hi ha unes altres barretes que sí que en tenen, eh? De xarop d'atzavara o mel. En aquest cas no en porten, perquè ens donarà ja la dolçor al plàtan i als dàtils. Val? Jo crec que és més que suficient. Llavors, aixafarem bé. Vale. Ja ho tenim. Ara anem a posar els flocs de civada. Dues tasses, hem dit. Una i dues. Ja tenim els flocs de civada. Afegirem les nous, que ja les he aixafat una miqueta amb la mà de morter, com us he dit abans. I els dàtils, que ja els havia tallat a trossets, sí, a trossets petits. I un pessic de sal, que la tinc aquí en el saler, un pessic de sal. I ara barrejarem bé. Recordeu que he dit que falta la canyella, bueno, que utilitzàvem canyella, no l'hem utilitzat encara perquè un cop la posem en el forn, o sigui, un cop la posem en la massa, vull, en la safata, vull dir, hi posarem una miqueta per sobre. Ara l'únic que estic fent és barrejar bé perquè quedi una massa que estigui tot barrejadet i ja està. Aquests dies que hem d'estar tantes hores tancats a casa i no estem acostumats, potser és una bona alternativa buscar receptes de cuina saludable, val? Per poder fer a casa, tant amb els petits, o si no tenim petits a casa també en podem fer nosaltres. Jo aquests dies estic cuinant com a boja, sincerament. Vale. Ara que ja ho tinc tot barrejat, no sé si ho veieu bé, el plàtan, la civada, els dàtils i les nous, tot barrejadet aquí, ho posarem en la nostra safata. Aquesta és una mida, però bueno, si teniu una altra, jo tenia una safata de silicona, però per mesura m'anava millor aquesta. Llavors, què farem? Ho posarem a la safata. Així de fàcil. Posem a la safata.
Vale, llavors, ah, això no us ho he dit. Farem una única barreta gegant, la posarem al forn mitja hora, la traurem mitja hora o depenent del forn, potser estarà una miqueta més fins que estigui una miqueta durada per, bueno, pels cantons. Llavors, bueno, ja vaig fent, eh? Vale, farem una única barreta, la traurem, quan estigui refredada, el que farem és que la tallarem. Com surt una barreta força gran, el xulo d'aquestes barretes i d'altres, les que són casolanes, és que es poden congelar. Tu les talles individualment i les congeles individualment. Val? Ja està, així de fàcil. Llavors, l'únic que estic fent, crec que es veu bé, és compactar. Amb la forquilla o amb una cullera, com us vagi millor. Però es fa superbé, eh? Per cert, si es trenqués la barreta, que a vegades passa al desmullar-la, es trenca, no passa res perquè, bueno, si no serà barreta serà granola i estarà igual de bona i serà igual de saludable. L'únic que haurem perdut la forma. Vale, crec que més o menys ja està. S'ha de compactar força, val? Perquè si no, després es trenca. Com més compactem, millor. I ara, més o menys... Ja ho tenim. Us ho ensenyo. Sembla una safata de canelons, però no ho és. Llavors, ara és quan...